I tu, quins valors creus que han de defensar les empreses? La igualtat? La proximitat? La producció sostenible i el consum responsable? L'equilibri salarial? La inclusió? El respecte pel planeta? La conciliació? Ara pots decidir quines empreses de Catalunya representen millor els valors en què creus. Empreses del futur present, 27 de juny, Dia de l'Empresa. Entra i vota a diaempresa.cat. Reconeixem les empreses amb què construir el demà.